I amb moltes ganes d'aprendre. Vinga, un fort aplaudiment, som-hi! Escola de bàsquet patrocinada per Font Fusters i amb la coordinació d'Aina López, Pau Benito, Arnau Brunet, Alba Ribalta, Jana Garí i Arnau Segura. Rebem el futur del club. Ells són els petits. L'Adrià Fernández de Trí, Adrià Ruiz Mudarra, Alejandro Lavilla Aparicio, Ana Barrera Moncompte, Joao da Silva Ramiro, Martí Cárdenas Montaner, Mateo Fernández Segura i Noé Julián Jove. La red de mitjans: Gabriel Pereira Vilaseca, Gerard Tomàs Pujol, Josep Ferrer Garcia, Julen García Lagunas, Júlia Àguila Morera, Lia Balaguer